tenim una bona estona perquè pugueu dir la vostra o fer les preguntes que creieu oportunes. Bé, bona tarda. Moltes gràcies per l'explicació, que ha estat molt completa i molt sintetitzada. En poc temps heu dit moltes coses. Donar-vos el suport en aquesta afirmació de que l'avaluació és una cosa molt important i, per tant, agrair que hi hagi hagut aquesta iniciativa de fer avaluació d'aquest programa que s'hauria d'extendre efectivament a tot, no? El que es fa sobretot en la funció pública. Jo tinc concretament tres preguntes. Algunes potser són més reflexió que pregunta, però les faré en formulació o pregunta perquè així es dona l'oportunitat de contestar. La primera, evidentment, tot i que ja s'ha comentat en les exposicions, tant per part del senyor Claveguera en la seva intervenció com després en el DAFO, m'ha sorprès la mitjana d'edat, tractant-se d'un programa de justícia juvenil, doncs la mitjana d'edat dels fills de 18 anys, que s'ha apuntat com un dels problemes. Llavors la pregunta seria, si tenim en compte que a més representa aquestes famílies, un dels requisits és que el fill fos la primera, hagués entrat per primer cop en contacte amb el circuit de justícia, doncs la pregunta seria que per què aquest programa, si s'havia iniciat i s'havia dissenyat per fer-ho amb joves més menors, per què no s'ha fet i com és que al final la mostra ens dona aquesta mitjana? Això seria una primera pregunta. La segona seria relacionada també amb el que la senyora Cerdà deia en la seva explicació, de que un dels objectius finals de la intervenció amb les famílies és reduir la reincidència, és a dir, tot i que evidentment el programa té com a objectiu millorar les habilitats parentals, l'objectiu final ha de ser la reinserció i reduir la reincidència. Doncs com a suggeriment o com a pregunta, no sé si està previst incloure, doncs, mesurar aquesta reincidència, entenent que clar, això és una avaluació a mig i llarg termini, però si està previst, doncs, valorar la reincidència, si realment s'aconsegueix la reinserció del menor a través, o si aquest programa ajuda a que hi hagi una reinserció del menor o no està previst contemplar-ho. I finalment és una pregunta sobre la metodologia. Quan es parlava del grup col·laborador, no he acabat d'entendre molt bé, entenia que el grup col·laborador no anava a les sessions, és a dir, no participava del programa. Llavors, quan dèiem, comentàveu que havia hagut una diferència de que havíem millorat l'autocontrol de les emocions, millorar respecte a què? Respecte a l'inici, i com és que s'havia produït aquesta millora si no hi havia cap actuació i com s'ha mesurat això? Doncs gràcies. Sí. Malgrat que jo no soc tècnic, però lo de l'edat com a justícia juvenil és una edat correcta, és a dir, si tenim en compte que nosaltres abarquem la població que comet un delicte des que fa els 14 fins abans dels 18, doncs ja es pot veure que si l'han comès doncs amb 17 anys i 10 mesos, doncs que la nostra intervenció serà posterior i per tant s'ajustaria. El que no seria correcte és en aquest programa, és a dir, i per tant això t'ho explicaran més aviat els tècnics el per què ha passat o encara ho estem avaluant. I el de la reinserció i la reeducació, nosaltres ja fem estudis, i a més ho fem a través del centre d'estudis, fem unes valoracions de quina reincidència tenim i per tant d'avaluació dels programes. Però és que és molt complicat poder avaluar exactament amb aquest programa quina reinserció hem tingut o no. Nosaltres tenim els estudis de reinserció globals de justícia juvenil i en allà és on fem una mica la valoració de les polítiques que estem fent, que estem utilitzant, quina reincidència tenim en medi obert, quina tenim en mediació, quina feina fa els equips tècnics, etc. Respecte a l'altre, no sé si... Respecte a la segona pregunta, ja jo em lio amb la terminologia, però intentaré explicar la idea almenys. La literatura sobre avaluació de polítiques públiques distingeix entre outputs i outcomes. I ara no recordo quin és quin, però m'intentaré explicar. Un d'ells, no recordo quin, és el que es refereix a el que s'aconsegueix amb la política pública en concret. És a dir, el que serien els objectius i els resultats. Que és allò en els quals els tècnics, diguéssim, o la intervenció es compromet. I l'altra cosa són les finalitats o els horitzons als quals es pretén tendir. Clar, pretendre que en 8 sessions s'aconsegueixi la reinserció social és barrejar outputs i outcomes. És com dir, no, amb una campanya de vacunació millorarem la mortalitat infantil a l'Àfrica. Cuidado,
La mortalitat infantil a l'Àfrica naturalment que depèn de la vacunació, de l'alimentació, de les aigües residuals, de les aigües de boca, dels hàbits higiènics, de la cultura d'higiene i d'alimentació, del nivell socioeconòmic de les famílies. Llavors, la campanya de vacunació és una de les accions o una dels elements que contribuirà a aquell horitzó de minvar la mortalitat. No? Millorar la reinserció, naturalment, que ha de ser una de les finalitats d'una direcció general com la que ens ocupa, però no pot ser mai l'objectiu d'un programa de 8 sessions, de cap manera. Per tant, en aquest cas, el que cal és reajustar els objectius del programa. No pot ser que un programa de 8 sessions digui que el seu objectiu és millorar la inserció. Si ho aconseguís, bueno, ens el prendrien de les mans. Seria, a partir d'aquell moment, aquesta direcció general, no? Clar, seria pràcticament miraculós. I aquesta és una qüestió que no passa només a justícia. Hi ha una documentació d'Ivàlua, que és l'institut aquest d'avaluació de polítiques públiques, on explica molt bé aquest concepte. Prometo que per la propera vegada me'l portaré més estudiat, perquè sempre confong l'un i l'altre. No? Però la distinció és aquesta. Compte amb considerar que les finalitats és el que tu aconseguiràs amb el teu programa. Llavors això explicaria una mica... Bueno, doncs el que passa, no amb aquest programa, insisteixo, en molts dels programes basats en, o derivats de les polítiques públiques en aquest país i arreu. Això passa en polítiques d'ocupació, i això passa en polítiques de sanitat, això passa en totes les polítiques públiques, perquè les polítiques públiques d'alguna manera les formulen els polítics i els polítics d'alguna manera estableixen grans horitzons. La feina dels tècnics és convertir aquells horitzons en coses tangibles que realment es puguin aconseguir i que tendeixin cap a aquest horitzó, però no el poden garantir. Bé, en relació a la tercera pregunta que feies, a veure si, com he explicat abans, el grup col·laborador és el grup que són famílies que tenen els fills dintre del circuit de justícia juvenil però que no han rebut l'aplicació del programa, però que igualment se'ls hi ha aplicat tot el dispositiu instrumental i d'igual manera que s'ha fet amb el grup programa, és a dir, amb el grup que té, són famílies que tenen fills dintre del circuit de justícia juvenil i que han rebut l'aplicació del programa. És un canvi terminològic, és a dir, en el sentit de metodològic pur, diguéssim, parlem de grup experimental i grup control. Aquí hem associat el grup control al grup col·laborador i el grup experimental al grup programa. Bé, comentaves la millora, no? Com és que el grup programa millora com també ho fa el grup... com és que el grup col·laborador millora com també ho fa el grup programa? Aquí podríem obrir diferents explicacions, però estaríem fent inferències perquè del cert no ho sabem. És a dir, possiblement pot ser que hi hagi hagut l'efecte test. El fet d'haver contestat els qüestionaris inicials pot ser que hagin pres consciència, que de fet hi ha literatura que parla sobre la presa de consciència a l'hora de contestar test d'autoinforme. És a dir, un passa a ser més conscient de quina és la situació a partir de l'aplicació d'un test. És a dir, pot ser que hi hagin també altres efectes entremig, com per exemple el fet doncs, d'estar participant paral·lelament en alguna altra activitat que també ajudi de manera indirecta a reforçar part d'aquestes habilitats. Però bueno, s'obre, diguéssim, aquí un ventall de possibilitats, però que del cert no ho sabem. El que sí que sabem és que bueno, aquesta millora s'ha donat, si bé no és tan elevada com la millora del grup programa. L'avaluació de programes utilitza metodologies que venen o s'inspiren en la recerca. I la recerca en ciències socials s'inspira i pretén emular la recerca en l'àmbit de les ciències fisiconaturals. En l'àmbit de les ciències fisiconaturals té sentit de parlar de grup experimental i grup control, perquè en el grup experimental experimentes, com comentem, ratetes d'aquelles de laboratori, i el grup control et serveix només de control, i el pots sacrificar exactament igual perquè només serveix de control. Traslladar aquest vocabulari a les ciències socials ens sembla que té repercussions ètiques. I en una part de literatura això està migrant, està canviant ja. Aleshores, nosaltres no vam voler renunciar a fer aquest canvi conceptual, perquè de fet el grup control no és control. No ens sentim massa legitimats a dir no, vostè es mereixeria participar en el programa, perquè té dificultats, però miri, vostè serà només control. No. Nosaltres el que intentem és, vostè col·labora en aquesta recerca que produirà dades i evidències per millorar un programa en el qual tal vegada vostè, ara no, però immediatament possiblement sí, es veurà beneficiat.
i en aquest sentit és molt més respectuós parlar de grup col·laborador que no de grup control. Igual que els altres no són experimentals, no estem fent experiments a veure si els hi va bé o no. Són programes d'alta fidelitat basats en evidències. Per tant, sabem que quan s'entrenen habilitats d'aquella manera, d'alguna manera això opera en benefici d'aquella unitat familiar. Per tant, és un grup programa perquè participa en un programa que és una actuació estructurada. En aquests moments ens deia un dels autors d'aquests programes, del programa Límits, que és el Jaume Larriba, que estan fent una avaluació del programa Protego, també, a l'estat espanyol. I ens deia que el grup que no participa en el programa ofereix dades per ser grup control, però que quan s'ha acabat aquell període de recerca se li aplica el programa. De manera que és una manera de fer aquesta rotació. Això té altres dificultats, i és que si vols fer un estudi diferent ja no ho pots fer, perquè llavors aquell grup ja no està, anem a dir, verge d'actuació de manera diferida, sinó que després ja ha rebut el programa. Però són intents de traslladar a les ciències socials la sensibilitat pròpia de les ciències socials i no deixar-nos emmirallar amb aquest suposat paradigma ideal de les ciències físico-naturals, perquè les ciències físico-naturals treballen amb rates i nosaltres no. Sí. L'Anna, que ens segueix per internet, fa dues consultes. Una, per què no es posa en marxa aquest programa amb els pares dels nens que estan a la DGAIA? I l'altre és que respecte als joves que maltracten o agredeixen els pares, quin tipus de treball conjunt amb aquests pares penseu que s'hauria de fer i si és diferent del que proposeu? No, a veure, en relació a per què no s'aplica, diríem, aquest programa a menors de la DGAIA, perquè, a veure, es va dissenyar inicialment per als joves que estaven dintre del circuit de justícia juvenil, és a dir, amb pares que tenien la pàtria potestat d'aquests menors, que no és que estiguessin retirat la pàtria potestat. Per tant, es va dissenyar, i com deia al principi, perquè tenim un mandat també legal, i és que nosaltres hem de treballar amb els pares, no? Hem de procurar donar-los estratègies i eines perquè puguin d'alguna manera supervisar la conducta d'aquests fills. I supervisant la conducta d'aquests fills, incidir d'alguna manera o evitar d'alguna manera la progressió de la conducta desadaptada o de la conducta delictiva. Aquesta era la intenció d'aquest programa inicialment. Respecte a la qüestió de quines estratègies es fan servir, clar, aquí hi ha dues qüestions. Per una banda, quan es produeixen aquests problemes, d'alguna manera podem assumir que els problemes de comunicació, d'establiment de límits, de normes, segueixen existint. Per tant, tot aquest entrenament preventiu respecte a les qüestions relacionades amb la comunicació, amb l'establiment de vincles amb els fills o filles, tot això segueix sent vàlid. Per tant, fins i tot quan es produeixen altres problemàtiques, les estratègies que s'entrenen amb aquest programa també serveixen per aquestes altres problemàtiques. Moltes vegades els casos de violència filioparental tenen el seu origen, arrenquen i creixen en contextos de manca de normes o una aplicació excessivament virulenta de determinades normes o problemes de comunicació o absència de comunicació, compta amb els fills o amb els altres membres de la unitat familiar. Per tant, en aquests casos, aquestes estratègies també serveixen. Si anem més enllà i parlem d'un cas de violència quotidiana, és a dir, si la mare o el pare que ve al programa Límits resulta que ha d'anar a l'hospital regularment perquè a casa doncs, té problemes de violència en aquest sentit, jo diria que les estratègies depassen l'àmbit de medi obert de justícia juvenil i requereixen d'altres tipus d'actuacions. Tot i així, l'àmbit de la justícia juvenil ha anat desenvolupant estratègies en molts camps, segur que en aquest també. La Xara em sembla que volia... La Teresa, perdó. La Teresa, sí. En relación a lo del grupo control, el grupo colaborador, de que me parece que es importante porque son padres que igualmente podían haber participado en el grupo programa y que por circunstancias pues de que a lo mejor el horario no les era adecuado porque trabajaban o a lo mejor tenían hijos pequeños que no tenían con quién dejar o depende de las circunstancias, no habían podido participar. Sí que es verdad que algunos de estos grupos colaboradores tenían medida judicial los hijos y por lo tanto había una intervención del técnico de medio abierto y puede ser que esa mejora, entre otras variables, también haya tenido que ver con la intervención que se estaba realizando a nivel individual con esas familias que eran grupo colaborador o grupo control.
Sí, sí, sí. Una mica el que comentava, no? Aquestes accions de reforç que indirectament doncs, poden haver ajudat a aquesta millora, no? A generar aquest efecte de millora en el grup col·laborador. Jo volia fer un comentari també en quant a la derivació. Les famílies, diríem, perquè és un programa voluntari, que això no s'ha dit, i les famílies, quan accedeixen a aquest tipus d'intervencions, quan volen participar en grups i ser intervingudes, és realment a vegades que es troben en situacions límit. És a dir, el problema és greu. Moltes vegades la percepció de les famílies quan un menor potser està fent una mediació o està fent un assessorament tècnic per primera vegada, no tenen potser tanta necessitat, consciència, no sé com dir-ho, de buscar ajuda o de demanar un suport en aquest sentit com a famílies, com a nucli de família. Per tant, jo diria que arriben casos, o és una hipòtesi, no?, que arriben casos quan les famílies estan com molt alertades, quan ja els problemes, diríem, són més greus per el disseny, diríem, del propi programa, que és més preventiu. No sé si m'explico. Una mica seria això. Per tant, clar, de quina manera, no?, intervenim nosaltres quan uns pares tenen un fill que estan fent una primera mediació i realment pensem que seria útil per a aquests pares rebre una intervenció preventiva. Com ho fem? Com generem, diríem, aquesta necessitat o aquesta consciència d'aquests pares per evitar arribar a altres extrems? Aquesta és una reflexió que us exposo. Algun altre comentari o pregunta? Sí, tenim un altre. Hi ha un comentari de l'Eric que diu que s'ha dit, però cal destacar-ho, que un estudi que presenta A, una N de 53 pel grup programa i una N de 20 pel grup col·laborador i B, un control nul o molt baix de la fidelitat en l'aplicació en les diferents persones que han rebut l'aplicació i una avaluació amb un termini de seguiment tan petit permeti afirmar molt poques coses, malgrat ser, sens dubte, una bona iniciativa. Per exemple, no es pot afirmar ni negar la possibilitat que els canvis que s'han comentat que sembla que produeix el programa pugui provocar en un seguiment més a llarg termini canvis també en altres àmbits en els quals dos mesos no es mostren. Certament. Certament, és veritat. És a dir, malgrat és una bona iniciativa, gràcies. Jo crec que sí, que d'alguna manera l'avaluació de programes podria plantejar escenaris òptims i escenaris realistes. No per no poder assolir els escenaris òptims hem de deixar d'abastar o d'abordar els escenaris realistes. I en aquest cas l'escenari realista era fer una recerca avaluativa que durava un any i escaig, no gaire més, que abastava un nombre de famílies com el que vam tenir, no per la voluntat inicial, la mostra convidada era més gran, però és que abans de plantejar la mostra convidada les pretensions inicials eren encara més elevades. El que passa és que les circumstàncies et porten a obtenir una massa crítica de dades que és la que és i no és una altra. I amb aquesta massa doncs, un ha d'espavilar. Però justament perquè són polítiques públiques i perquè hi ha transparència, quan es presenten les dades el primer que es diu és a què i a qui es refereixen aquestes dades. A partir d'aquí, cadascú efectivament ha d'anar traient les conclusions amb la prudència que en dues o tres ocasions al llarg de la sessió hem manifestat, però certament jo coincideixo amb aquesta aportació, certament. Sí, sí, jo també. De fet, a veure, el que apunta una mica aquesta recerca són tendències, no? Apuntem tendències, perquè és molt difícil, és veritat, amb la mostra que tenim, afirmar amb rotunditat doncs, que els resultats són els que són, no? Per tant, convindria una ampliació eventual de la mostra per acabar de confirmar aquestes tendències que hem apuntat. Però són tendències prou robustes com per poder començar a pensar en elements de canvi, és a dir, introduir possibles millores doncs, per continuar optimitzant el propi programa. Jo afegiria que malgrat és real, el que és les dades són les dades,
hi ha tres aportacions que són, com penso, que molt valuoses per la millora del programa. Una és el donar-se compte del tema de l'edat, que ja s'ha comentat, en quina edat realment s'està intervenint i si realment el programa és adequat per pares que tenen joves d'aquestes edats o no. La segona qüestió és el tema dels objectius. És evident que els objectius escrits depassen les possibilitats de 8 sessions. I una tercera és l'altra qüestió que dèieu també, de que 8 sessions són poques, normalment els programes d'intervenció apunten a 16-18 sessions com a mínim, per produir canvis. Per tant, també al pensar en que aquest programa és un bon programa de conscienciació d'una problemàtica, però que probablement requereix de més sessions de suport per produir canvis estables, bueno, jo penso que són tres aportacions com molt importants, no?, del procés d'avaluació. Ja només per això, doncs, encara que hagi sigut en poques famílies, ja ha valgut la pena, no? Sí. Hi havia alguna altra pregunta per aquí? Bé, a mi volia sentir parlar una mica més sobre la qüestió del grup col·laborador, sobre com ha sigut una mica el procés de selecció dels participants, perquè a vegades passa, no?, que quan es fan aquests programes que no tothom es pot beneficiar, a vegades no sé si heu tingut cura de saber quins són els criteris de selecció de les persones que efectivament participen en el programa, perquè després aquests criteris poden influenciar en perquè les persones que han quedat fora del programa, i no sé si m'explico massa bé, no? Però, i una mica, no sé, m'hauria agradat potser saber més sobre la comparabilitat entre aquest grup del programa, el grup col·laborador, si és només d'haver tingut un primer contacte amb la justícia, sobre la mitjana d'edat, no sé, aquestes coses que normalment es compara més, no?, quantitativament. I després, bueno, jo tenia entès que si aquests joves han tingut un contacte amb la justícia, alguna cosa han fet, no? No m'ha quedat massa clar això, no? I aleshores, quan tu dius que no seria un programa selectiu, sinó més un programa com un grup de risc, una cosa així, no? No sé com has dit. Però, bueno, jo pensava que seria com un programa ja dirigit, com això que típicament es parla de prevenció terciària, no? Un cop ja s'ha comès algun delicte, no? I aleshores, si no és un programa selectiu, jo pregunto, no seria una mica agosarat dir, com una debilitat del programa, la dificultat per fer un seguiment a casa, no? Perquè això de fer un seguiment a casa és com una cosa una mica invasiva, no?, a la família d'aquell menor i tal. Molt bé, començo pel final perquè allò del principi em sembla que els criteris... selectiu, jo voldria també... El programa és selectiu. És a dir, selectiu vol dir prevenció secundària, vol dir adreçat a joves que ja presenten alguna característica o alguna incidència en relació, en aquest cas, al consum de substàncies tòxiques, que és l'objecte a partir del qual es vol fer prevenció d'alguna manera. Prevenció secundària, per això és selectiu. No és indicat perquè no és un programa que s'adreci a joves que fan abús de substàncies. Val? El tema de la invasió a casa, ho hem dit, efectivament, però aquest és un dels problemes que planteja el programa. Quan tu dius, quan tu pretens verificar, és a dir, quan el programa planteja una activitat que ha de fer la família de manera autònoma a casa seva, i l'única manera que tens de verificar si aquella activitat l'han feta o no i fins a quin punt és a partir de l'autoinforme que fa la pròpia família, això metodològicament és una debilitat, perquè aquest autoinforme pot estar esbiaixat per múltiples circumstàncies. Planteja un problema metodològic greu, perquè, com tu deies molt bé, seria molt invasiu ubicar un tècnic de medi obert a dintre de casa d'aquestes famílies a veure què fan o què deixen de fer. Per tant, el que passa és que hem d'alertar d'aquesta feblesa metodològica. És a dir, quan nosaltres pretenem identificar fins a quin punt han aplicat aquestes accions, hem d'advertir que la manera que tenim de verificar-ho es basa essencialment en l'autoinforme i en l'apreciació que tenen els tècnics quan en la sessió següent revisen de manera sistemàtica què s'ha fet i com s'ha fet. Clar, per l'experiència segur que tenen elements com per poder identificar en quins casos hi ha hagut una incidència més gran o una implicació més gran en la pràctica i en quins casos no tant. De fet, en alguns casos es preveu que les famílies no hagin aplicat el deure o no hagin practicat aquella habilitat aquella setmana. Llavors la consigna és intentar buscar per què, intentar encoratjar-los a que ho facin, bueno, hi ha una sèrie d'indicacions metodològiques per treballar-ho.
però és una feblesa en aquest sentit. És a dir, ens basem en una informació que prové d'apreciacions que es tenen no en el context, sinó de manera reportada després d'aquell context i fora d'aquell context. Per això sempre hem parlat de percepcions, perquè clar, tot passa doncs, a través de les percepcions de les pròpies famílies participants. Si bé s'ha fet aquest esforç per triangular la informació, és a dir, no només analitzar quina era la percepció de les famílies, sinó també quina era la percepció dels tècnics en cadascuna de les sessions del programa, no? Una mica per creuar i contrarrestar la percepció de les famílies amb aquesta percepció dels tècnics, que sí que ha estat coincident amb els elements que s'han millorat, si bé els tècnics, és el que deia abans, doncs pensen que la transferibilitat d'aquestes pràctiques en el context real ha estat menor a la percepció que tenen les famílies, que diuen que les han aplicat doncs, en major mesura. Com que estem en una sessió d'investigació, és pertinent parlar d'aquestes coses. La literatura parla de mesures d'alta inferència i l'alta inferència es refereix a aquest doble salt. El primer salt és partir no de dades observables, sinó de reports, diguéssim, de declaracions. I el segon salt és agregar totes aquestes declaracions i fer-ne una valoració de conjunt. Aquí hi ha una doble inferència. Però també és veritat que el contrari, que d'alguna manera intenten emular aquests realities que fan a la tele, d'ubicar càmeres i veure com es baralla la mare amb la seva filla i com trenquen la porta i tot això, aquest element invasiu, és invasiu, i segona, no sé fins a quin punt mostra més la veritat o també condiciona poderosíssimament el que està passant allà. No? Per tant, metodològicament moltes vegades s'ha d'assumir aquesta doble inferència o aquesta alta inferència com a única possibilitat metodològica per abordar aquestes qüestions. Lo interessant possiblement aleshores és triangular aquesta informació, sí, buscar la seva consistència al llarg del temps, però sí, és una alta inferència, com molt bé destacaves. Jo crec que el tema dels protocols... En quant als menors, no? Comentaves de tots els menors, els fills de les famílies, presumptament han fet un delicte. O sigui, quan entren en el circuit de justícia juvenil és que estan acusats d'un delicte. I l'única, hi ha la fase presentencial, no? Quan es fa mediació o quan es fa assessorament, encara no està aprovat aquest fet, és a dir, no hi ha una sentència ferma. Per això, quan parlem de famílies primerenques, no? És perquè un jove entra en el circuit quan té una acusació o està detingut per un fet delictiu que després haurà de passar a judici i haurà de veure's, doncs, si realment és l'autor del fet o no. Però, en qualsevol cas, quan entren al circuit de justícia juvenil és perquè ja hi ha un fet i és un presumpte, diríem, autor d'aquell fet. I en relació al grup col·laborador que comentaves, en principi es va intentar doncs, que el grup col·laborador, a criteri dels tècnics derivadors, tinguessin doncs, les mateixes característiques sociodemogràfiques o característiques sociodemogràfiques equivalents a les que tenia el grup programa. I això es va fer en base doncs, a uns criteris i els tècnics derivadors van utilitzar aquests criteris per seleccionar a les famílies. Ho ha explicat la Teresa, sí. És a dir, eren criteris que estaven per escrit, sí. I que eren els mateixos idèntics a tots els territoris i s'utilitzaven exactament de la mateixa manera. Estava protocolitzat, diguéssim. És a dir, el que no participava no era perquè tu sí, tu no, era perquè no podia, perquè tenia fills petits al seu càrrec, perquè li havia sortit una oportunitat laboral o per altres circumstàncies. Per temps, etcètera. Sí. Però clar, quan tu parles d'aquests col·lectius hi ha una dimensió d'homogeneïtat, però hi ha una gran dimensió de variabilitat també, és a dir, fins a quin punt tu pots començar a homogeneïtzar per una banda, llavors també et perds, anem a dir realitat. Si és treball de camp, la uniformització és molt difícil, perquè en el treball de camp, a partir d'una característica comuna que és aquest fet delinqüencial, a partir d'aleshores l'univers de possibilitats i de característiques, tot i que tenen patrons i elements en comú, però també és molt gran. No? Però sí que es va intentar doncs, garantir aquesta equivalència inicial entre els dos grups. Sí. És una aclaració en referència al grup col·laborador, i és que al grup col·laborador de fet se li ofereix el programa, la participació en el programa,
i són aquelles famílies que per motius d'horari, per motius de que, com que és un programa voluntari, no han volgut, són les famílies que se'ls ofereix la possibilitat de participar en el grup col·laborador. Però en principi són famílies, són les tenen les mateixes característiques que el grup que participa en el programa, que el grup programa, només que pels motius que sigui no han volgut o no han pogut participar. Mm-hmm. Bueno, ja tens per una última pregunta o intervenció, si algú la vol fer. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins la propera. Gràcies.